dia. Què voleu? Sergi, mantingue't lluny d'aquests homes. Vius aquí? Sí, m'han fotut aquí. Escolta'm, tu, no marxarem d'aquí fins que tinguem la pasta. I volem marxar ràpid. Necessito més temps. Si en 48 hores no tenim la pasta, la Pasma descobrirà un cadàver. Ens agradaria anar a Marsella. Impossible. Impossible? Per què? Jo no sé pilotar. Em pensava que no ens tornaríem a veure. Tu no ets un idiota, Artur. És un imbècil. Home, ens estan seguint. Home, no.